tots, tornem-hi. La vida joc torna aquí. Hola a tots, com esteu? Jaume, Ricard? Hola a tothom, com esteu? Us pensàveu que trigaríem, però no hem trigat tant. Aquí estem, i amb un programa carregadet de coses. Oi que sí, Ricard, que sí, Jaume? Sí. Carregat de parelles. La nostra idea és tractar dos temes, diguem-ne, molt interessants. Un primer tema que podria ser jocs de dues persones. Amb jocs de dues persones ens referim a jocs exclusivament de dues persones o jocs que potser, diguem-ne, no són de dues persones però que estan aconsellats a dues persones. I després, jocs de Nadal, jocs per Reis, jocs pel tió, jocs que aconsellem que heu de pensar per adquirir. Anem a veure. Per demanar la carta als Reis, home, per demanar la carta als Reis. Molt bé, doncs comencem. A veure, què tenim? Bueno, jocs per dos, no? És un tema i és un mercat i és una cosa que, ostres, que Déu-n'hi-do els que n'hi ha i lo xulos que són. Sergi, Jaume, jo penso que és una passada. Vull dir, ja no és perquè dius, bueno, és que he de jugar amb la meva parella i jugo un joc de dos. És que hi ha molts jocs de dos que són superatractius per portar-los a tot arreu i per jugar-los amb qui sigui. Doncs sí. Vull dir que, i cada vegada hi ha més, i cada vegada es trenquen més les banyes per fer-los atractius i potents. Vull dir que els que mencionarem avui segur que són o bé alguns clàssics de tota la vida i que han prevalgut com jocs històricament a seguir, jocs de dos, clàssics, i jocs que estan sortint ara, que són una flipada, que són xulíssims per jugar a dos, que hauríem de fer servir 3 programes per parlar-ne de tots. Vull dir que al final hem triat uns quants cada un i tenim 4 cadascun i ens quedarem molt curts. Però hi ha jocs de tot tipus, no? Vull dir que vosaltres mateixos, vull dir... Temàtiques de tot. Jo crec que també al final potser és una necessitat també de la mateixa, diguem-li, societat, perquè famílies grans cada vegada quedem menys, perquè ja és que estem aquí, com a mínim en tenim 4, o som 4 a casa com a mínim, hi ha algú que en té 5 a casa. I home, jugar, això, jocs de 4 n'hi ha molts, però de 2, al final, jocs que flueixin, com diuen alguns, que flueixin a 2, comencen a haver-hi molts perquè precisament hi ha això, parelles i gent que també vol jugar i també té dret a jugar a 2 i hi ha moltíssims jocs i a la BGG no ens l'acabem. Però bueno, nosaltres avui parlarem d'uns quants, dels que ens agraden més a nosaltres potser o dels que trobem més interessants. Una cosa que també és cert de tenir en compte és que darrerament estan sortint aquestes versions d'altres jocs duel. Sí, és veritat. Exacte. Això significa que no és que nosaltres vulguem fer un programa perquè, mira, no, sinó que està en molt d'actualitat el fet de tenir aquesta proposta de jocs de taula que ja existien i que fan el de 2 o jocs que exclusivament ja els treuen de 2. Abans no passava tant, sí? Però tenim molts jocs, també molts wargames de 2, això és veritat, molts jocs de combat de 2 jugadors. Però en tot cas farem una proposta personalista, no? Personalista. Així que, bueno. Va, qui comença? Jaume. Jo? Doncs va, començo. Vinga, primer joc de 2. Que aquest algun cop em sembla que l'hem anomenat aquí, és el Star Wars The Deck Building Game. Joc exclusivament per 2. No és un joc d'aquests de cartes, de comprar cartes i vinga a gastar-se els calés amb les cartes, és el bo que té. No té res a veure amb un que es diu un TCG, no? Un TFC o com es diu això. TCG, sí. TCG, un TGB o com es digui, és igual. La qüestió és que aquí compres una caixa, hi ha les cartes, fin de la història i jugues. Si heu jugat a l'Star Realms, se li sembla molt. Té alguna història diferent, que és que aquí pots atacar les cartes del mercat, si són de la teva o són dins de la facció contrària, cosa que també és molt divertit. I al final és una lluita de rebels contra l'imperi, l'imperi contra rebels. Has d'anar carregant-te unes bases a base de naus, personatges i habilitats. Hi ha un track de la força que és molt interessant també, que et dona certes habilitats. I ja està. I el joc no té més. És un joc, te la prens en 15 minutets i a jugar. Aquí veieu a la dreta tot, en aquest cas aquí a l'esquerra, es veuria el track de la força
i es va movent segons quin personatge surt, doncs tira amunt, tira avall. D'acord. Què més ha sortit ara? Aquest joc té manar? Té manar, Jaume? No, no té mana. Aquí compres les cartes... Bueno, sí, al final les Star Realms hi ha unes cartes que et donen diners i algunes cartes que et donen un atac. I algunes que t'ho donen tot. És com les Star Realms. No és com un màgic, en absolut. Entesos. I ara el bo que té és que n'han tret just la setmana passada, si no recordo malament, van treure una expansió que és de Mandalorian, que és una altra facció que converteix aquest joc. Pots jugar rebels contra Mandalorianos contra l'Imperi, o pots jugar 3 persones a la vegada. Que xulo. Sí, és un giro que ha anat molt xulo i, bueno, és un dels que hem d'anar a casa perquè el portin els Reis i a veure si ens portem bé i ens el porten. Perquè la veritat és que amb aquest joc, amb el Marc hem jugat molt, perquè tots som molt fans de Star Wars i, a més, això, et poses a jugar i de seguida el tens muntat, de seguida jugues i ja està, és un joc molt... Flueix ràpid, són partidetes potser de mitja horeta, com a molt, i corre molt bé, per 2. Bueno, de fet és de 2. Vinga, el següent. El següent és de l'Sky Team. Un altre joc que també el Marc i jo l'hem rebentat i el Ricard i jo... Pa perder los nervios con los aviones. Ricard, un dissabte, un matí a principis d'aquest any, li vam estar també intentant aparcar l'avió, no sé si era Oslo, no sé on. Pinyo rere pinyo. No sé, allà van quedar una muntanya de ferralles d'avions perquè no hi havia totia que féssim aterrar l'avió. És cert, és cert. És un joc molt divertit, aquest sí que és exclusiu per 2, tot i que la taula plana va treure una versió per 1 i funciona, dintre del que cap, vull dir que es pot jugar solitari, però és igual, és joc de 2, estem parlant de jocs de 2, parlem de jocs de 2. Una salutació des d'aquí al Pep. Doncs que, bueno, tirem uns daus, un és el pilot, l'altre és el copilot, i en un tauler has d'anar col·locant els daus i segons on te'ls col·loques vas obrint els flaps, dones més potència al motor, dones menys potència al motor, pots prendre uns cafès que et donen unes puntuacions extres, et vas trobant, tal com vas aterrant, et vas trobant avions que els has d'apartar posant-te a la ràdio. Bueno, és un joc que és estressant perquè dius, és que ja veus que no arribes o veus que hi ha un avió que no l'apartes o veus que entres tort. A més, hi ha la tira d'escenaris, però la tira... A més, hi ha una expansió que va sortir l'any passat que es diu Turbulence, que em sembla que l'han tret ja... Sí, està en castellà també, però que no falta tampoc, perquè encara hi posa més històries. Hi ha escenaris que has d'esquivar muntanyes, escenaris que tens vent de costat, bueno, més difícils. Ja pots afegir-hi control de combustible, una bogeria. És un joc que no te l'acabes, superrejugable, superaddictiu, perquè acabes evidentment fas l'estrellada de turno de l'avió i tens ganes, doncs ho intento un altre cop i venga, i es pot fer, es pot fer. Jo penso que és un joc original, té una mecànica molt original. Sí. Vull que el fa diferent als altres. Correcte. I la veritat és que, no sé, també aquí a casa l'hem gaudit molt. I segur que si busques per internet deu haver-hi escenaris fan-made per avorrir i més. Que jo ni me'ls he mirat perquè és que a casa em falten encara tots els de l'expansió per jugar. Ara sortia aquí, havia un fan-made de Madrid Barajas. Sí. No, el Madrid Barajas surt a l'expansió. És de l'expansió aquest. Molt bé. Sí. Vale, doncs ja està, un altre joc de 2 que també és molt xulo si us agrada volar. I l'últim és un joc que es diu Aqualin, és un joc de De Beer, és un joc super maco perquè ve amb unes llusetes d'aquestes de resina amb uns dibuixets d'animalets del mar i així amb colorins i és molt mono. És exclusivament per 2 i el joc es tracta és com diguem-li una batalla perquè diguéssim, has d'aconseguir posar grupets. O sigui, per entendre's, un va amb les figures i l'altre va amb els colors. Llavors, tu has d'anar col·locant els que van amb les figures, pots intentar posar les mateixes figures totes juntes, d'alguna forma, i els dels colors intentar unir colors. I es munten puzzles bastant grossos, perquè tu, bàsicament, a la partida poso una fitxa i moco una fitxa. I ja està. I el següent torn és posar una fitxa, moco una fitxa. Poso una fitxa, moco una fitxa. I llavors has d'anar muntant aquest puzzle teu, intentant, per un cantó, unir el que et toca, ja siguin colors o siguin figures,
i evitar que l'altre uneixi al contrari, no? Si tu vas amb les figures, per intentar que l'altre, els colors estiguin el més separats possibles. Aquí podeu veure, per exemple, que els colors grocs estan molt units, però que, per exemple, la part aquesta dels vermells té tots en té 5 de seguits i li queda la tortuga per allà del penjada. La tortuga no sé què és, el dofí, no me'n recordo ara. Però, en canvi, per exemple, les estrelles en té 3 de seguides i, en canvi, són de 3 colors diferents. És un joc superxulo, a més és molt maco, molt maco, molt maco. I a més són partides relativament també ràpides i també és molt addictiu perquè et piques molt. Et piques molt amb l'altre. I a més crec que també jugar a 2 té aquest punt de picar-se amb l'altre perquè són jocs bastant ràpids habitualment i et piques. I ja, ostres, ara m'has guanyat tu, vinga, un altre, i vinga. I llavors, bueno, sí que és veritat que l'Aqualin és competitiu, el Star Wars és competitiu i l'altre és veritat que l'Sky Team és un cooperatiu, però piques tu mateix perquè tens ganes d'aterrar l'avió, com sigui. És que és addictiu, és una passada. Totalment, totalment. Per tant, aquí teniu les meves 3 propostes de jocs a 2 i que us ho passeu molt bé. Molt bé. Ala, siguiente. Aviam. Donem un segon, ara vinc. D'acord. Aviam, començo. Jocs de 2, moltes vegades, i els que ens deixem al tinter, però moltes vegades penses també en jocs d'aquests war games històrics que molts són a 2. D'aquests he triat un com a joc històric que és un clàssic i és molt bo, que amb el Sergi l'hem jugat, que és el Sekigahara, d'acord? Que és la batalla per la unificació del Japó. Sí, amb el Miquel Àngel també he jugat, sí. Sí, és un joc que no és un joc curt, és un joc que estàs una bona estona, és un joc profund, és un joc que no és fàcil, però és un joc riquíssim, riquíssim. És un joc amb el qual els dos, diguem-ne, els dos jugadors, cadascú un representa l'emperador i l'altre el general Tokugawa, que volia vèncer l'emperador i instaurar un règim una mica més modern i obert. Aleshores, què passa? Que els daimios, els senyors feudals de diferents faccions, uns donaven suport a l'emperador i altres donaven suport al Tokugawa. Aleshores, tot el llarg del mapa de l'illa de Kyushu, d'acord? Que hi ha totes les ciutats principals, hi ha totes les rutes, tu el que has de fer és, per un costat, reclutar soldats, cavalleria, de tot, d'acord? Que són uns daus així, una mena de cubs de fusta xulíssims, d'acord? Els vas acumulant a les ciutats i els vas avançar. I allà en el moment en què xoques amb el contrincant és quan hi ha una batalla que es fa amb cartes, d'acord? Unes cartes que et donen més potència, menys potència, d'acord? Més capacitat de defensa o menys capacitat de defensa i fan que tu vagis perdent unitats, per tant, malgrat guanyis, et quedis més dèbil a l'hora d'avançar. De la mateixa manera que l'altre també es queda més dèbil a l'hora de defensar i moure's al davant i al darrere. És un joc molt potent, molt xulo, cada partida és totalment diferent, perquè depèn una mica de l'atzar de les cartes que et surtin, però depèn molt de l'estratègia personal, que això evidentment es guanya en partides, amb experiència, amb el qual tu saps què val més la pena, si carregar tota la força en una zona o distribuir-te i anar avançant. Vas agafant castells, vas agafant fortaleses i no has de tallar el subministrament de les teves tropes. Té molta xitxa. Carregant les imatges, no, Ricard? Sergi, t'has quedat congelat tu, en aquest cas. Vale. És que no... T'ha quedat un perfil molt maco, s'ha de reconèixer que és ventríloco. És ventríloco. Sí. Digues, Sergi, digues. Que no se m'encarreguen les imatges, però bueno, feu, Ja el poso jo, espera. No, ara ja tira, però se m'havia quedat enganxat, ho veus? Llàstima, perquè a més Sekigahara és molt vistós. No, l'ensenyo, ja està, ja m'ha funcionat. Molt vistós. Vinga, ja tira. S'havia quedat enganxat. Ja tira. Encara no tens el cable. No, segueix. Ensenyo el Sekigahara i de seguida ensenyaré el següent, no passa res. Sí, cap problema. Doncs això. Vull dir que és un joc molt recomanable per persones que els agradi la història, que els agradin els wargames, d'acord? Però que estiguin disposades a passar-se 2 horetes llargues jugant, evidentment. És a dir, que no és un Jaipur o no és un Aqualin, m'enteneu? Vull dir que té la seva xitxilla o la seva xitxota. Un gran joc, de veritat, Sekigahara, Aleshores, me'n vaig.
me'n vaig. Segueixo amb els jocs de guerra. I per què dos? Perquè aquest és molt diferent. Aquest és un que ha sentat càtedra, és a dir, Sekigahara és el joc bo i de qualitat per se, però el que parlaré ara és Memoir 44, que es va fer ja fa bastant de temps per commemorar el desembarcament a Normandia. És un joc de guerra 2, també, i ha sentat càtedra en el sentit de que després d'ell han sortit ja no expansions, sinó molts jocs basats en el Memoir 44. L'altre dia vam estar jugant a la batalla d'Ot, que és de la Guerra de les Galàxies, i la dinàmica és la mateixa. Si et poses a jugar en Common and Colors de Napoleon o dels romans i els grecs, també és el mateix, no? Quina és la mecànica d'aquests jocs començant pel Memoir? És xulíssim, són jocs de terreny hexagonal, d'acord, amb el qual hi ha dos exèrcits. Amb el Memoir, evidentment, són els aliats i l'Eix, és a dir, en aquest cas, els alemanys, d'acord? Llavors, tu recrees batalles que van passar en realitat, per tant, depenent d'aquestes batalles, col·loques hexàgons de terreny diferent, pobles, turons, rius, tal com eren en realitat, i col·loques les teves tropes allà on estaven en realitat. A partir d'aquí és quan el joc passa a fugir de la realitat i depèn una mica de la teva estratègia i de les cartes que et surtin. I el que has de fer és, dintre de 3 espais que són est, centre i oest, d'acord? O dreta, centre i esquerra, d'acord? Tu tens unes tropes que amb les cartes has de moure. Depèn si la carta que et diu mou un exèrcit a l'esquerra o mou 2 exèrcits d'on sigui, les cartes et donen accions diferents, tu vas avançant i has de vèncer per un costat, has de destruir exèrcits, d'acord? I això, cada exèrcit que destrueixes et dona una bandera i a cada escenari, cada jugador té un objectiu diferent. Per exemple, els alemanys en aquesta partida han d'obtenir 4 banderes, els aliats 5, o a l'inrevés. Llavors, cada vegada que destrueixes una unitat d'un hexàgon sencera, guanyes una bandera. O quan conquereixes un poble, guanyes una bandera. En el moment en què un dels dos ha guanyat, ha aconseguit el seu objectiu X banderes, s'acaba la partida i ha guanyat. Boníssim, perquè no és pur atzar. Hi ha l'atzar de les cartes, però tu has de saber jugar. I és molt real, tots aquests que ens agraden els jocs històrics, és molt real perquè recrea la realitat de la Segona Guerra Mundial. Dic Memoir 44, però repeteixo que com aquests s'han fet després molt diferents d'altres tipus de guerres històriques o fantàstiques com el de la Guerra de les Galàxies. Jo és un joc que aconsello. Napoleon també. Els de Napoleon també molen moltíssim. El Common and Colors, exacte. Sí. Són jocs molt potents i molt divertits. Que són jocs que no són potser tan llargs com el Sekigahara, però que tenen la seva profunditat i són molt entretinguts, molt, de veritat. Vull dir que jo el Memoir l'aconsello moltíssim, sigui amb les expansions que sigui o no. Què és el que dura una partida de Memoir? Pot ser que la pantalla estigui en negre? Sí. Sergi? Podria ser, però no hauria. Bueno, ja ho faig jo. Sergi. Sí, no passa res, home. És que se m'ha bloquejat, com veieu, no tira. Tranquil. S'ha jubilat com el Ricard. Sí. És que s'ha anat al... Ara representa que funciona. Ja ho faig jo, Sergi. Ja està. Ja funciona, crec. Sí. Ho sento. Que li dono la manivela. Fas tu així? Bueno, vale, jo tinc a punt, però fes-ho tu, vinga. Ara sembla que ja funciona. Sí. Con la calma, per això. Sí, una mica. Encara amb la calma? Bueno, ara va carregant. Que no estàs amb cable? No estàs en cable? No sé, mai estic en cable. Però és que se m'ha enganxat i no tira ara. Però bueno, ara sí. Tens un vecino xupant d'internet. Sí. Bueno, suposo. Bueno, això, Memoir 44, si pots ensenyar una imatge dels soldadets i els escenaris que val la pena, de veritat. És xulíssim. Una pila d'ampliacions. Sí. A mi per això aquests jocs de guerra que van amb miniatures, jo és que miniatures sí, i m'encanten, però és que si no estan pintades se'n fa una muntanya impressionant. Sí. Ostres, sí, em sap molt de greu. Mira, no sé, és una tonteria que tinc. Vaja, sí. Està molt guapo, Ja, i jugo, no tinc cap mena de problema, però vull dir, cap mena de problema una miqueta. Ara l'han tornat a reeditar, no? En Ricard l'han tornat a reeditar, oi? Sí,
Sí, mireu, veieu? Vull dir que, evidentment, pots pintar, però hi ha 50.000 per pintar, Jaume. Vull dir, No, a veure, si t'agrada pintar... Jo tinc un joc aquí que me'l va pintar un company de feina que li agrada molt pintar i va dir, hòstia, deixa'm... També és un joc de guerra, també per dos. Però bueno, és una altra lliga, això. Bueno, vinga, segueixo. Vinga, va. Marxo dels jocs de guerra, dels wargames, i me'n vaig a un joc, com deien abans, que ha agafat la mecànica d'un joc més gran, com el Seven Wonders, i ha canviat l'ambientació. És a dir, Seven Wonders va sortir el Seven Wonders Duel Seven Wonders, i després han tret el que ensenyaré ara. Estic ensenyant, sí, ara trec, ara poso Seven Wonders per recuperar. El duel, posa el duel. Sí. Sí, posa el duel directe. Bueno, aquest és el duel i ara la versió del Ricard que és el The Battle for the Middle Earth. Vale, llavors aquest és el duel i ara l'altre, no? Sí, Duel for Middle Earth. No, treu el Seven Wonders, Sergi. Que aquí no surt. No, has de posar The Battle for the Middle Earth. No, Duel for Middle Earth. Duel for Middle Earth. Duel, no Battle. Middle Earth. Ara. Oh. Hòstia, fa falta vacances, Sergi? A mi una mica. T'ho puc assegurar. Ja ho tens. Puc assegurar. Va, que et queda una setmaneta, ja ho tens, això. Ja el tenim. Doncs bé, aquest joc, vull dir, agafa la mecànica del Seven Wonders i agafa un joc a dos amb el qual tu tens unes cartes a un mercat que has d'anar agafant amb un ordre establert, perquè tu no pots agafar una carta si no està alliberada per les cartes que tenia a sobre, d'acord? Per tant, tu vas agafant cartes i vas alliberant altres cartes que permets agafar-les tu o l'altre jugador. Joc a dos, amb el qual tu el que has de fer és acomplir un dels objectius que et permetin guanyar, d'acord? Que és, des de... Ensenya la foto amb la qual es posa el track, fer que, si ets la comunitat de l'anell, arribar a Mount Doom, al món del destí, i llançar l'anell, i si ets los malos... No són les cartes. Si ets de los malos, el que has de fer és un dels ring wraith, dels genets. Has d'aconseguir... Veus això d'aquí? Veieu aquest track d'aquí que es veu un genet i els dos hobbits aquí? Doncs, aviam qui arriba primer. Si els hobbits arriben al món a la muntanya del destí a llançar l'anell, o si el ring wraith els atrapa abans. Per tant, una manera de guanyar és aquesta. Un atrapant els altres i els altres arribant. L'altra és conquerint els territoris que hi ha aquí. D'acord? Si conquereixes al final d'una ronda, de qualsevol ronda, uns territoris determinats, ja has guanyat. Al final de la partida, si s'arriba que no ha guanyat ningú, el que tingui més territoris guanya. D'acord? I l'altra és també aconseguir, dintre d'aquestes cartes que estàs ensenyant ara, veieu que hi ha unes verdes? Les verdes són els pobles de Middle Earth. Si aconsegueixes uns pobles determinats, també guanyes. Per tant, una opció és intentant agafar cartes d'aquests pobles i quan les tens, has guanyat. Per tant, l'altre, si veu que vas a fer aquest joc, ha d'intentar que tu no ho facis. D'acord? Una altra és agafar cartes que et permeten avançar el track, d'acord? Llavors, aquestes cartes que et permeten avançar el track, tu has d'anar cap a aquestes i l'altre d'intentar que no les pillis, d'acord? Sí. I, si no, d'acord, doncs agafar cartes que et permetin ocupar territoris al mapa i vèncer les batalles, perquè el mapa posa soldats i torres. Els soldats es mouen i lluiten uns contra els altres. Tan senzill com jo. Jo poso un, si n'hi havia un altre ens n'anem tots dos. Vull dir, és suma resta, d'acord? Però a cada vegada que hi ha una carta agafada del mercat, tot això canvia, no? Aleshores, les cartes són cartes que et donen un recurs. Aquests recursos que tens amb la carta baixada són els que et permeten agafar cartes a posteriori, d'acord? Excepte si tens monedes que les pots bescanviar per recursos. Però, bàsicament, has de treballar amb un motor de cartes que et permet
adquirir noves cartes per aconseguir un dels objectius. No vull extendre'm, és un joc xulíssim que jo passaria hores jugant allò partida rere partida, amb mitja hora, 3/4 he jugat, no pas més, vull dir que és àgil, d'acord? I molt aconsellable. Tour of Middle-earth, d'acord? Que és del Senyor dels Anells. Un gran joc. L'heu jugat vosaltres, aquest? Sí, jo vaig jugar l'any passat i a part jo soc fan del duel, del normal, del Seven Wonders Duel. Molt xulo, de debò. De tot el corazón. Vale? I llavors em queda un, que és un que vaig agafar Essen del Rainer Nietzsche, el nostre amic Rainer Nietzsche, que quan es tira un pet fa un joc, d'acord? Que és el Ichor. És un joc que és les dames i els escacs junts i fets pijos, d'acord? Ichor és un joc amb el qual tu el que fas, d'acord, és o ets... Jo ho sé aquest. Has de treure uns plàstics, oi? Ostres, si no vam veure els plàstics i no ens entraven les fitxes és perquè faltaven els plàstics. Veieu que les fitxes són de vinil? Sí, que guapo. I que vam descobrir que s'havia de treure el plàstic i no ens entrava res. Bueno, en qualsevol cas, tu tens un jugador, són els déus, l'altre són monstres, d'acord? Aleshores, cada tipus de déu, cada tipus de jugador es pot moure, d'acord? Cap al davant o cap al darrere. Espai que ocupes, espai que poses un token teu. Quan has aconseguit posar tots els teus tokens a l'espai, has guanyat. Però, clar, a cada moviment tu en poses, però és que al següent moviment l'altre te'ls treu, perquè per allà on passa, treu els teus i posa els seus. La diferència és que així no acabaríem mai. De fet, amb el Miquel Àngel vam fer una partida que van pensar, culleres, què passa? És que els dos eren o molt bons o molt dolents i ens anàvem traient fitxes tota l'estona. Però, què passa? Que la simetria està en que cada monstre i cada déu té una qualitat diferent que pots fer servir una vegada. Doncs empènyer a un oponent fins al final del taulell sense treure'l, repetir l'acció 2 vegades, copiar l'acció d'un altre déu o d'un altre monstre, per exemple, moure't 2 vegades amb angle. És a dir, hi ha les cartes que tu pots fer servir una vegada per cada déu que fan aquesta simetria i fan que la partida sigui diferent. Un joc molt divertit, molt ben produït, amb un tapet de roba maquíssim, que l'aconsello. Jo penso, aquest encara no l'han editat aquí, però no m'estranyaria que no trigués, perquè és un joc molt maco. Ichor, d'acord? És una reimplementació, posa, de Battle for Olympus i Tico. Sí, molt antiga, per això. Oh, que xulo. Molt antiga. No, és canant en rama, Ho hem jugat amb el Ricard i, hòstia... Sí, és veritat. Molt xulo, molt. Molt bé. I, bueno, doncs et deixo. The floor is yours, Sergi. Et toca a tu. Vale, mira, començo jo una mica amb la línia que has comentat de Wargames i aleshores sembla que això ja tira perfecte, em sap greu, que s'ha bloquejat. Bé, Burning Banners. Burning Banners serà el nou joc de l'editorial Compass Games que treu amb Maske Oka i que el treu en castellà, no sabem quan, però que és un joc de guerra. És un joc de 2 a 6 jugadors i, per tant, estem en la branca de jocs de taula que aconsellen la Board Game Geek millor a 2. Que et deixis d'històries que ni de 2 ni de 6. A 2. Per què? Perquè, com en molts jocs d'aquests, com passa amb el Memoir, hi ha diferents escenaris. Així que els escenaris pots jugar-lo a diversos jugadors, però aquest, diguem-ne, que t'aconsella que siguis millor a 2. I de què va el joc? És un joc de diferents objectius, segons l'escenari, evidentment, i és amb aquests tokens, no? Aquests tokens que tu aniràs... És molt maco, Sí, t'encantarà. Havia d'arribar a l'estiu, un rotllo. Però, bueno, les il·lustracions, és a dir, ja t'han cridat l'atenció, perquè a tu t'agrada molt l'estètica també, Ricard, però les il·lustracions és un il·lustrador especialista en temes de fantasia. D'acord? Bé, i és el primer joc... Sí, no, ja hauria d'haver... O sigui, ja sortirà en castellà, vale, no ho sé, perquè havia de sortir a l'estiu, imagina't. No sé, ja I el que té d'interessant és que, diguem-ne, jo me lo guiso, jo me lo como, aquest Christopher Moller, és, diguem-ne, el que ho ha dissenyat i el que l'ha il·lustrat, d'acord? És un joc que no te l'acabes, que Maske Oka està posant tota l'estima possible i que està traient tots els diferents
add-ons que van sortir en el Kickstarter i en tot cas ho tindrem tot no sabem quan, d'acord? És un joc de combat, com veieu, de control d'àrees, de diferents objectius, brutal, té molt bona pinta. S'assembla a aquell que vam jugar a casa del David Moreno, te'n recordes, Ricard? Sí, Bloodstones. Oh, exacte, doncs té aquest aire, d'acord, aquest aire, Sí. i en tot cas, bueno, veus, amb il·lustracions molt maques i cada escenari té la seva proposta, amb cartes, com estava l'altre. Bueno, ja veus, cadascú la seva, diguem-ne, el seu tipus d'exèrcit, però clar, no, és la primera vegada que Compass Games treu un joc, que és un editorial per se de Wargames, però treu un joc de guerra, de combat, de Wargame, però de fantasia. Primera vegada. Per això ho va petar, es veu i no sé què. Bé, és maco, és maco. Sí, diferent. I en tot cas, a veure, a mi una mica de ganes de rebre'l, però va. Després passo un altre que he jugat moltíssim. Sí, aquest no he jugat, per això. No, el Burning Burners no l'he jugat. No l'he jugat. El vaig veure a Matent, crec que el vaig veure, en anglès. Però no l'he jugat. Després està el següent que volia comentar, és aquest Onitama. D'acord? Onitama és un joc que ja té el seu temps, veieu que és del 2014, va sortir per Maldito, i el que té d'interessant és que és un joc d'aquests que a tu t'agrada molt també, Jaume, Ricard, amb aquesta posada en taula. No sé si us sona, d'acord? Us sona Onitama? Sí. El nom sí, però no l'he vist mai jugar. Vale, aleshores, doncs de què va? Doncs jo soc vermelles i les altres són blaves. Tinc dos cartes. Les cartes i tinc dues maneres de guanyar. O arribar aquí o matar el que seria el cap. D'acord. Tinc aquesta carta, cobra, jo soc vermelles. Si faig aquesta carta i moc amb una de les fitxes, sí? Doncs jo soc el negre i podria moure en aquesta, aquí o aquí. Així que puc anar, per exemple, si vull moure amb aquesta carta, sí? Jo tinc aquesta carta negra, puc moure aquí o puc moure aquí. De manera que si jo faig servir la carta de cobra, moc amb aquesta fitxa amb el cobre, la fitxa negra és, diguem-ne, la fitxa que jo vull moure i els vermells és on puc arribar. Deixo la fitxa on el tric es mou, poso la carta de cobre aquí i jo em quedo aquesta carta d'ell i li toca a l'altre jugador blau. Fa el seu moviment, la carta que juga la deixa aquí i agafa la que jo he deixat, que en aquest cas seria cobre. Anem fent així. Què passa? Que hi ha una pila d'ampliacions. Ho va cuidar molt, Maldito sabeu que sempre ho ha fet, i van atraient totes les ampliacions, d'acord? I aleshores és una meravella jugar amb totes les cartes, totes les possibilitats. És un joc... Perquè bàsicament et mous amb aquestes 5 cartes, no hi ha més. No, clar, exacte, en aquesta partida, exacte. Veieu, mira que maco, veus? Ve així en aquestes, una mena d'estoig. A mi em sembla haver-lo jugat aquest, Té anys, ja et dic, jo penso... I llavors, clar, cada ampliació el que dona és alguna figureta més amb algun poder o més cartes. Són cartes com si fossin de Kung Fu o moviments, tant se val. En tot cas, molt senzill, però amb la Marta i la Kera hem jugat molt, no, això és una versió, hem jugat moltíssim i jo l'he portat també a l'escola i tal, i funciona moltíssim perquè els xavals es piquen. Jugat amb 6è i així, i agrada molt. Onitama, un joc que sí que té els seus anys, però jo penso que està bé una mica recuperar-lo. No crec que sigui difícil d'aconseguir. Després, passo al següent joc, que seria Les cervezas y los panes, de Scott Alms, un dissenyador que a mi personalment m'encanta, i una editorial que Deep Print Games va anar traient coses molt interessants, com per exemple l'any passat a Evolution, d'acord? I aquest Beer and Bread és un dels jocs d'aquests que té de caixa petita i que ho va petar i és que a mi m'encanta, he jugat molt. Bueno, també hem jugat, oi, Ricard, amb aquest? No, aquest no. Sí, una vegada, sí, tens raó, em va agradar molt. Tens raó, vam jugar a casa teva. Exacte, a mi em sonava... És igual, però em va agradar molt, tens raó. Sí. Bé, llavors, són cartes de cervesa i de pa, no és nada. Vull dir que era el que ens imaginàvem aquí, és el perfecte. Així que jo estic fent cervesa i pa
I aleshores hi ha unes cartes que són blaves i unes cartes que són aquest groguenc farinós de pa. Així que jo vaig creant la meva cervesa i el meu pa. Hi ha diverses temporades, temporada de desembre i temporada més seca, i em diuen quin tipus de recursos posaré aquí. Quan s'acaben aquests recursos ja no puc agafar més. Els recursos em serveixen per anar baixant cartes, que és aquest riu de cartes que hi ha aquí, que m'anirà donant recursos, com algun joc que ja hem vist una cosa similar, d'acord? Si jo baixo ara una blava aquí, em donaria tantes blaves com poso-hi aquesta mena de blat, no? O civada, no sé, tot això. En tot cas, jo vaig baixant les cartes i unes cartes em puntuaran perquè seran les cerveses i els pans que jo em separaré, i altres cartes, com que té diverses funcions la carta, me la posaré aquí a sota, d'acord? Per diferents tipologies de poders. Doncs tinc més diners, tinc una puntuació extra, o tinc, per exemple, un espai més al meu magatzem. En tot cas, un joc a dos, exclusivament a dos, aquest també, que no és com el d'abans, l'Onitama, que és més d'escacs, no? Aquest és un joc més, diria jo, euro, amb cartes, amb recursets. Sí. Dono fe. Sí, a mi m'agrada moltíssim, d'acord? És un joc que m'agrada molt i, bueno, encara el tenim. I l'últim que volia dir és un joc que té moltíssims anys, aquest Givon, o tu potser ho pronuncies millor. És que no sé quin idioma és, això. Exacte. És un acrònim. Exacte, no és cap idioma, jo crec que no, i és diguem-ne que és un editor que ha anat al final traient en diverses editorials. Jo en tinc 3 d'aquesta gent, ara els ensenyaré, i aquest hem jugat com a xurros. O sigui, em sap greu dir-ho, però a la pandèmia vam jugar moltíssim, perquè són jocs ràpids, abstractes, que a mi m'agraden moltíssim. De fet, a Essen sempre em compro algun abstracte o dos, i són jocs que et donen molta rejugabilitat i aquesta, diguem-ne, aquest record, veieu com és aquest? Aquest record a les dames, no? A les cacs, no? Aquest tipus de jocs, no? Elaborats gairebé a mà, no? O una mica artesanals, no? I que en tot cas són jocs que valen moltíssim la pena. Són molt, això sí, molt abstractes, aquí no busquem tema, però són jocs que a dos, com deies abans al començament, Jaume, jocs que et piquen. Jocs que et piquen moltíssim, d'acord? I llavors, bueno, mira, vaig ensenyar, per acabar, les possibilitats que hi ha. No, aquí no, perquè no puc fer-ho, però no em deixarà. Però vull dir que volia ensenyar els altres que hi ha, perquè hi ha uns 12... mira, aquí estan, el GIFs, el ZAR i el Jeans, per exemple, aquest també el tinc, no vull estendre'm, però són jocs d'aquest estil, veieu el número 7 d'abstractes, d'acord? Per tant, són jocs que si no es coneixen, doncs és interessant poder anar-hi si agraden els abstractes. Òbviament, són gens temàtics, és un joc de pura mecànica, d'acord? Bé, doncs amb això acabem jocs per dos, no? Mare meva. Sí, el que passa és que, malgrat això, el que sí que vam parlar tots 3, aquests són els jocs a 2, sí, però hi ha molts jocs que no són a 2 que veritablement com millor juguen és a 2. Tota la raó. Sí. Vull dir que amb aquest podíem mencionar alguns, vull dir que jo penso que el Jaume té un al cap, vull dir que hem jugat tots moltes vegades i que és un joc. Shuffle és un joc que jo crec que és fins a 4, però crec que com funciona millor és a 2. És que és a 2. Sí. Perquè, home, a veure, es pot jugar més, però hòstia, necessites una taula immensa, immensament gran, i a més jo crec que se't deu fer feixuqui tot, perquè a 2 sí que és un pim-pam, a 4, hòstia, l'entretorn pot ser durete. Jo a 4, em sembla que l'he jugat el primer cop amb un gastrojocs i sense saber jugar i, bueno, així de jugar de qualsevol manera. Clar. Es feia llarg. Jo penso que 4 es fa llarg, a més, donat que són 4 persones, sí, és molt frustrant perquè moltes estratègies que tens no les pots fer perquè les cartes no et surten o te les prenen. Exacte. Ja sé que en part del misteri d'un joc és això, però és un joc que recompensa molt els jugadors perquè tu pots fer la teva estratègia i però competir amb l'altre. Vull dir que no és un... Si juga a 2 no és un multisolitari, no. Vull dir que veritablement
hi ha una estratègia de fer que l'altre no agafi segons quines cartes. Sí. Un gran joc a 2, per mi. I estic totalment d'acord. 3 també, però 2 és brutal. 4, per mi, no val la pena. No val la pena. Passa una mica també com amb l'Art Nova, que és un joc guapíssim, que diu que és a 4 jugadors, però fixeu-vos que best to players. 2, no? Sí, sí, sí. Bueno, també per lo mateix, si la gent és ràpida fent el torn, és un joc que sí que flueix, jo crec, Però només que a més és un joc que sí que és veritat que al principi potser vas més o menys més ràpid perquè tens poquetes coses, però quan ja comences d'aquests d'haver de pensar, haver de no sé què, haver quina estratègia, si tiro cap aquí, si tiro cap allà, també es fa molt llarg, es fa molt llarg. Sí. Es fa molt llarg. Un de Chip Theory Games, que també havíem... Aquest, per exemple, a mi m'encanta, és un dels preferits meus de l'editorial, juntament amb Crossfire, però aquest és a 2. O sigui, aquest és brutal a 2, però una cosa meravellosa, jugar. T'has mutejat, Sergi, no sé per què. L'has jugat tu? Sí, m'havia silenciat. Tu l'has jugat, aquest, al Too Many Bones? No, és que no havies dit quin joc era, Sergi. Too Many Bones. Too Many Bones. Sí, sí. Home, m'agrada molt a mi. És un joc que sí que diu que és fins a 4, òbviament, però no. Aquest és per 2, best 2. Hi ha més aquests, com deies, Ricard, oi? No, després també hi ha jocs, havien dit també, per exemple, a l'Azul. A l'Azul, jo crec que a 4 corre molt bé. I nosaltres a casa l'hem jugat tots 4 i funciona molt bé. Però sí que és un joc que si el jugues a 2 també flueix molt bé. Al final hi ha jocs que són per 4 que van bé a 2, hi ha jocs que són de 2 i jocs que van bé tant a 2 com a 4 com a 3. Vull dir que flueixen molt bé, sigui el número que sigui de jugadors. I aquest és un molt bon joc també per jugar a 2, a més és molt maco també. Sí, molt. Però també funciona a 4, també s'ha de dir. Vull dir, aquests jocs que són bastant comodí, que pots treure en qualsevol moment. I és curiós perquè de l'Azul han tret l'Azul Duel. O sigui, a l'Azul ja... A que no l'havia vist, sí. Que no caldria, però sí. No, perquè la BGG diu que a millor a 2 jugadors i treuen un 2, perquè està... Això que dèiem, no? Que, o sigui, constata que el joc a 2 està avui en dia molt en boca de tothom, no? El White Castle han tret el Duel, també. Exacte, hi ha algun canal que només s'hi dediquen a jocs per 2. Sí. Bueno, és la societat que va... Ens fa més vells a tots. La piràmide s'inverteix. I tant. És un fet, al final, vull dir... Sí, és així. És així. Bueno, per què no aconsellem uns jocs de cara al Nadal? Vinga, va, però... Sí. Sí. Perfecte. Ricard, si vols començar... Què regalaries tu? O què vols que et regalin? Vinga, sí, jo... De què estem parlant? Del que volem... Hòstia, això no ho he plantejat bé, Una cosa és què regalarem o què ens agradaria o què recomanem per regalar, és que ens regalin a nosaltres. Això ara és un compàs que jo no m'he preparat bé aquí. Jo sí, jo els tinc i els recomano. Vale. Jo no són per mi, són jocs que crec que poden agradar a molta gent, no? En teníem molts, però reconsellarem 2 cadascun, d'acord? Comencem amb un que és de cartes, d'acord? Que té molt bona pinta, que ja ha sortit, que ja es pot adquirir a mercat, si comparteixo millor, no? I que es diu Fleet 7, un joc de cartes senzillet, ja dic, que no sé si l'ha tret Mercurio, jo crec que l'ha tret Mercurio en castellà, exacte, Mercurio, d'acord? I bé, és un joc de cartes d'aquests ràpids de tentar la sort. No és la 7 i mitja, però gairebé. Però jo crec que jo cada vegada m'estic aficionant més. I una de les raons és el Ricard i el Jaume, no? Que des que vam anar allà a Puigcerdà amb tu, vull dir, vaig una mica viciar a tenir jocs d'aquests, no? De fet, aquí a la mà esquerra en tinc ple de jocs d'aquest tipus perquè et ressolen amb muggles, no? O amb gent que no són més tan jugadors, no? No, és veritat, segons aquí li treus segons quin joc i potser el desbordes. En canvi, treus joc d'aquest tipus i s'enganxen seguríssim. Fleet 7, en sèrio que té molt bona pinta, animeu-vos a informar-vos.
Sí, exacte. Té un aire així molt... Sí, interessant. Fleet 7. I crec que costa baratet, en tot cas. I l'altre no és del mateix estil, en tot cas, és Canal. Ja l'has explicat abans, sí. Exacte. Canal és un joc de taula que reimplementa un altre, anterior, que només era un any abans. Aquest és del 2024. Jo l'he pogut jugar amb la còpia d'un amic, del David, de fet del David del club, no? I en tot cas és un joc que té aquesta roda que a mi m'encanta, que és la del Glass Road de Rosenberg i d'altres propostes, no, que té, i el que intentarem és construir, diguem-ne, dintre del nostre taulell, aquests canals, com diu, aquests canals, d'acord? I aquestes connexions. L'interessant és la rejugabilitat que estava dient fora d'antena, la rejugabilitat que té aquest joc, perquè té 5 blocs de cartes i només es juga amb un d'ells i els altres els guardes per posteriors partides. N'hem jugat 4 partides, crec, amb la còpia del David. Però no és de campanyes. No és de campanya. No, en absolut és campanya, en absolut. I té aquesta roda del Glass Road, molt coneguda, doncs, que va canviant i va modificant els recursos que tu tens. És absolutament imprescindible. Veus? Aquí estan els diferents mazos. Absolutament imprescindible. Jo aquest sí que me'l demanaré per Reis seguríssim. O potser el tio. Veurem... Aquest el tenim aquí ara. El treien ara o després de Reis? Penso que ara, Penso que ara. Sí. Així que... La web de Maldito l'anunciava per ara abans de Nadal, Sí, jo crec que també. Molt bé, doncs això serien les meves recomanacions. Òbviament hi ha moltíssims, però penso que amb això ja fem. Què més? Vinga, Jaume. El canal ja està disponible, a Maldito. Perfecte. Va, anem a pillar-lo. Vale, d'acord. Va, que disparo el meu. El meu és un joc que és exclusivament pel tió. I dic que és exclusivament pel tió perquè si cagueu aquest joc, o sigui, pel tió, ja teniu, jo diria que tots els sopars, dinars, tot de Nadal solucionat als posts, diguéssim. Vale? És La Cuenta. És un joc que vaig descobrir... Bueno, de fet, me va descobrir la Sònia del canal Slowbacks, que me va comentar com parlàvem d'Essen. És un joc que es diu així i tal. Aquest. Doncs me'l vaig estar mirant, vaig dir, és curiós, vale, bien, sembla divertit. El vaig veure físicament al Molins Horror Games, quan el vam fer, que hi havia, que estava ton germà Sergi allà jugant. Fent el torneig, sí. Divertidíssim. Sí, és fàcil d'explicar, de 2 a 8, no, de 3 a 8, a 3 no jugueu a partir de 4. Jo a casa me vaig pillar el Molins Horror Games, l'única còpia que hi havia, i van haver-hi patades per intentar-me'l robar. Mira que sí, vaig dir que portéssim moltes còpies de cada, però... No en tenien, només en tenien un. Ho vaig estar parlant amb ells. Però, hòstia, divertidíssim. És més, l'he de jugar ja amb la família i ja n'he vengut 6. Veus? Sí, ja n'he colat 6 a la família. És joc, o sigui, el jugues i te'l quedes. És que és molt xulo. És divertidíssim. És un joc super senzill. Al final anem de tapes amb els amics, per entendre'ns. Hi ha unes tapes vegetals, unes de carn, unes de peix, vi, i tu vas tirant tapes d'una classe o d'una altra, sempre amb igual o superior valor, val? Del tipus que estigui jugant, i al final, quan ja no pots tirar més cartes, és qui toca pagar el compte. Però, clar, el divertit és que tu, quan toca pagar el compte, dius, vaig a prendre un cafè. Clar, el compte no el pagues tu, paga el següent. Si el següent també pren un cafè, va passant la roda fins que pot tocar-te a tu, cosa que em passa. És boníssim. L'altre és que tu tiris la carta del pastís d'aniversari, per tant, tu ja no pagues perquè la festa és per tu. O ja és el més divertit i més hilarant, és que quan toca pagar te'n vas al vàter. Llavors caqueges. Després pots anar a pagar mitges, pots tirar propines, és divertíssim. I al final és un joc que s'acaba quan algú perd tots els calés, que com ja diguéssim un pressupost, depèn de la gent que jugueu, quan s'acaba el primer que perd tots els calés s'acaba el joc. És un joc divertidíssim. Si a sobre fas una mica de cuento amb la gent, o ja porta, diguéssim, un índex d'alcohol una mica passat de voltes, encara és més divertit. Sí, està molt bé. És molt divertit i el recomano molt perquè és això, el traureu pel tió i després de dinar, els canelons, el capó, el que sigui, a jugar això i tota la tarda us podeu passar directament divertidíssim, et piques, pots fer moltes risses.
Vinga, dit aquest. El següent. El següent és el 1975 White Christmas. Aquest ja és un joc una mica més seriós, és el Looping Games. També fa molt poc que ha sortit. El van presentar, si no recordo malament, el Caldejua aquest any, el Ferran Renalies. No és el Ferran, és d'Albert Reyes. És un joc que va de la sèrie 1900, que té Looping Games, que n'ha tret un fotimer i tots són molt bons. És de l'operació White Christmas, que és l'operació que es va portar el 1975 a l'exèrcit americà de fer l'evacuació de tota la gent que tenia a Saigon, després no, just acabar la guerra del Vietnam. Es tracta de... Hi ha un context històric, es van fer tota una sèrie de viatges amb helicòpter en els terrats de diferents edificis i ambaixades i hotels de Saigon per emportar-se el que eren el personal americà, els soldats americans, la gent que havien col·laborat amb els americans i intentar salvar el màxim de gent possible. És un joc que dura 45 minuts, l'he jugat a 2 i funciona molt bé, i l'he jugat a 3 i funciona encara millor, perquè és més estressant, diguéssim, i entres més en conflicte amb la gent. I és un joc que també s'explica en 20 minutets o menys i de seguida jugues. És molt pim-pam-pum. I està molt bé. La veritat és que està molt ben trobat el que són les mecàniques. Hi ha un previ a agafar unes cartes que ja fas unes accions, després amb aquelles cartes tornes a fer més accions. I està molt ben trobat. La veritat és molt recomanable i bueno. El vam tenir també a Morning Horror Games. Havia de venir l'Albert Reyes, però a darrer moment no va poder i ens van cedir una còpia també, molt bé. Així que tu el tens? Jo el tinc. A més, el tinc dibuixat pel Soto. Oh, que guapo. Sí, me'l van comprar el meu cosí a Essen i me'l va portar. Molt bé. A més, sí, se'l trobo perquè el dibuix és maco. Que guai. Molt bé, doncs Ricard. Doncs bé, jo tinc una 2 que ha sortit ara per Maldito, en castellà, que es diu Una aventura salvaje. És un joc estrany, és un joc de cartes de construcció del teu territori a partir d'unes cartes. I amb les teves cartes el que vas fent és posant personatges, posant edificis i posant objectes. Les cartes et donen recursos, amb els recursos agafes cartes, i amb els recursos et mous per un territori que amb les accions de moviment pots agafar més cartes o agafar més recursos i més tresors. Es tracta de fer un combo al final de multiplicar els edificis que tens, sumar els edificis que tens amb els recursos que has pogut anar posant, és a dir, hi ha cartes que et diuen posa aquests recursos als edificis, i també multiplicar els objectes que tens pel número de marietes que trobes quan passeges pel territori. Una aventura salvatge és una aventura amb la qual tu has de moure per un territori i has d'agafar cartes, has d'agafar recursos, però també has d'agafar marietes. Les marietes seran un multiplicador dels objectes que has aconseguit quan compres cartes. Tu compres cartes si tens diners. Tu tens diners si tens cartes que produeixen diners. És un combo amb el qual tu has de tenir una mecànica que et permeti anar regenerant riquesa i cartes, riquesa i cartes. Si no ho jugues bé, et quedes a dues veles, a dues espelmes, de veritat. Vull dir que és un joc molt divertit, amb un grafisme molt diferent, molt xulo. Molt curiós, Sí, ho estic veient. Molt curiós i que juga molt bé. Vull dir que és un joc que amb 3/4 d'hora he jugat tranquil·lament i és molt divertit, molt divertit. Jo l'aconsello moltíssim i ha sortit fa un mes al mercat. Penso que és un joc ara pel Nadal que es pot regalar bé i donar molt bones estones a qui el jugui. Recordo dir-vos que és per a dues persones, Vull dir que no oblideu. Una aventura salvaje, a Wild Venture. I l'altre, que encara no està aquí, que està a Amazon, es pot comprar a Amazon i sortirà, suposo, és IR, Children of the Earth. IR és un joc com el Murph i tots aquests que té a veure amb jocs exòtics. Aquest se'n va a Sud-amèrica, se'n va als Andes, d'acord? I és un joc maquíssim, és un joc amb el qual tu has de fer que els Ayar, que són els fills de la llum, avancin pel territori, d'acord? I mentre avancen et permeten fer accions que són, doncs, des de fer ceràmica, des de fer tapissos
i també plantar canyes al riu per poder fer després vímet i construir coses. Tot això et permet fer punts, d'acord? I tu has d'anar fent una sèrie d'accions que et permetin enriquir-te en recursos i en potència per poder, al final de la partida, ser qui s'ha apropat més a Viracocha, que és el déu màxim de la cosmogonia dels inques que hi ha a Sud-amèrica, d'acord? És un joc molt, molt maco, molt ben produït, Preciós. xulo, i no és un joc feixuc, és a dir, que és un joc que té molts components i moltes accions, però que s'explica ràpid i que ràpidament la persona que juga per primera vegada ja veu què ha de fer. Per tant, és un joc que facilita l'absorció, d'acord? És un joc complet, diríem. Molt bon joc, l'aconsello moltíssim. Qui el vulgui, que miri a Amazon de moment, però no m'estranyaria que no triguessin en treure'l en castellà. Allà, Children of the Earth. Molt bé, els fills de la Terra. Molt maco, molt, de veritat. Molt bé. I ja està. 2 jocs, cada un, 6 regals pel Nadal, no? Sí. I tant, i tant. D'acord. I escolteu, doncs, no sé, que us portin moltes coses al tió i als reis, no? Sobretot coses en capsa, amb cartes i mípels dintre i daus i coses d'aquestes. I que pesin molt, que pesin molt. Exacte. Aviam què ens han portat els reis i el tió nosaltres. Al gener ho sabrem. Al gener ho expliquem. I que tingueu molt bona entrada d'any, que els anys de vegades pesen i enguany a veure si tenim noves mirades positives, no? Clar que sí, clar que sí. Perquè volem més jocs. He fet espai, he fet una mica d'espai. Jo no. Jo l'any que ve jocs molt escollits. Jo aquest any he aconseguit no fer Kickstarters i era el meu objectiu, ho he aconseguit, no he fet cap ni un Kickstarter. Sí, s'ha de fer la prima, perquè l'espai és el que és. Si no, visca Wallapop. Cajotes. Molt bé, doncs escolteu. Vinga, nois, noies i nois. Molt bones festes a tothom. Bones festes. Visiteu-nos al canal, mireu el vídeo i escampeu-lo, que és molt xulo. I jugueu molt. Adéu. Bones festes, adéu. Adéu.